El Corpus és una festivitat de la cristiandat que va sorgir a 1264 per al papa Urbà IV per solemnitzar la festa i consolidar el dogma de l'Església. I llavors el papa Joan XXII va universalitzar la festa a 1316 per tal que la cristiandat tingués aquesta festa com a una de les més claus dins el seu calendari festiu. És la celebració de l'aparició de nou del pa i vi simbolitzant Jesucrist. Bé, el Corpus a Pollença se celebra igual que arreu, però hi ha la particularitat de la dansa de les Àguiles i de Sant Joan Pelós, que aquí ens trobam que podem fer una variació en els dos tipus de dansa. El cas de Sant Joan Pelós, que seria una dansa expansiva o oberta, on hi ha més moviments de cames, més moviments de braços, i ens du a poder pensar que eren pròpies de cultures patriarcals, sobretot centrades en la caça i en la ramaderia. Pel que fa a les àguiles, serien unes danses tancades, perquè no hi ha moviments de braços, tan sols moviments de cames, i aquestes sí que eren pròpies de societats de tipus agrícola i on el predomini de la dona o societats matriarcals era molt present. Sant Joan Pelós, com diu el seu nom, representa Sant Joan Baptista, vestit en túnica verd oliva i amb una petita xapeta vermella, i llavors du una careta amb bigoti, amb barba, cabellera llarga i una aureola que l'identifica. Llavors porta a la mà dreta una creu i a la mà esquerra, dins un sarró, duia un xotet fins a l'any 2018 que se va llevar per raons que tots coneixem de tipus polític i depenent de la conselleria. Les àguiles porten una carcassa de cartró pintada en colors grisos, en ratxes de colors vermellosos i negres, a més de flots a les seves cues. Les àguiles són dues al·lotes que duen una vestimenta blanca amb una xapeta de color rosat amb joies brodades i a part, damunt el cap, duen una corona tota feta en cordons d'or. L'or, en el cas de les àguiles a Pollença, és un fet que implica a tot un municipi amb aquesta festa. És a dir, vaja la pregunta, teniu or per les àguiles? Anaven de casa en casa a cercar les peces d'or, siguin cordons, botons de la botonada, xamafeus, creus o fins i tot relíquies que se posen en aquestes xapetes cosides. Clar, això feia que les famílies de Pollença estessin orgulloses de que moltes d'aquestes joies, com a mínim el dia del Corpus, poguessin sortir. I darrere tot aquest procés hi ha un grup de dones que acusen les joies a les xapetes i que confeccionen la corona que llueixen les àguiles el dia del Corpus. Bueno, les àguiles sabem que és una dansa de tipus ancestral. Alguns experts diuen que és una variació d'altres danses de figura, però molts opinen que el cas de Pollença podria ser una dansa genuïna pròpia. Clar, aquí mos du que l'àguila també és un símbol de gremis i per la mateixa raó que Sant Joan mos duria a la proximitat de gremis de teixidors i de gremis de palleters el simbolisme de l'àguila, ja que, com a norma general, Sant Joan era el seu patró.
L'obreria del Corpus era important degut a poder gestionar el que era la festa i poder fer taules. Aquest fet de poder fer taules els donava la possibilitat de poder recaptar diners. Aquests diners s'utilitzaven bàsicament per pagar l'or i la cera del dia de la festa, per poder pagar els músics, la banda de música, el clero, perquè el clergat cobrava, el predicador de l'ofici i el refresc de l'assaig de les àguiles. Vull dir, amb tot aquest conjunt podien sufragar les despeses de la festa, a més de poder donar un incentiu a les germanes de la Caritat per custodiar la vestimenta i per poder coordinar una mica la festa.